edificis redundin amb, jo què sé... A partir del mes de juny a Cardedeu, la recollida de les escombraries orgàniques i de rebuig anirà a càrrec del Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Oriental. A més de la presentació de la recollida selectiva, es va informar d'algunes millores en el servei, com nous contenidors de rebuig per substituir-ne de vells en mal estat. Els primers els començarem a tenir d'aquí un mes, mes i mig, comptarem que seran unes 25-30 unitats i després de l'agost continuarem amb la reposició. O sigui, calculem que a mig any podrem tenir uns 150 contenidors nous. A la presentació hi van assistir Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, Joan Pinós, regidor de Medi Ambient, Joaquim Brustenga, vicepresident del Consorci per la Gestió de Residus, i alguns dels treballadors d'aquest servei de recollida selectiva.